L'empresa Etramar, amb el suport de l'Ajuntament de Pineda de Mar, ha instal·lat aquesta setmana en un tram de la platja de Poblenou una zona de bany lliure de meduses a través d'una xarxa de malla que delimita una superfície marítima d'uns 500 metres quadrats. Es tracta de la primera prova pilot que es porta a terme a Catalunya. Aquesta xarxa, que envolta una zona de bany segura on no hi poden entrar meduses, s'assegura al fons marí a través d'un sistema d'ancoratge que surt a l'aigua mitjançant unes boies. Aquest sistema garanteix una piscina marítima completament segura per als banyistes que vulguin evitar les temudes picades de meduses. Segons dades facilitades per la Creu Roja, la temporada passada es van haver d'atendre 739 persones amb picades d'aquests invertebrats. La bandera vermella, prohibint el bany, es va hissar 5 vegades i 11 la bandera groga per perill de meduses. Per aquest motiu, el consistori pinetenc ha rebut molt bé la iniciativa ideada i impulsada per aquesta empresa amb seu a Llavaneres, Etramar, especialitzada en treballs marítims. La xarxa estarà instal·lada un mes a la platja de Poblenou en període de proves, un cop rebut el corresponent permís del Departament de Costes de la Generalitat.